El col·lectiu La Vàlvula, juntament amb l'Associació Cultural Deixebles de Sant Feliu, ha organitzat aquest dissabte als Jardins Municipals de Torelló una jornada d'espectacles musicals en directe en motiu del naixement de La Vàlvula com a associació i una entitat més del poble amb un projecte ideari basat específicament en el treball per la música en viu i actes vinculats al municipi de Torelló. La jornada tenia com a principal objectiu donar a conèixer el projecte de La Vàlvula i mostrar una primera pinzellada del que l'associació pretén dur a terme a Torelló, organitzant diferents esdeveniments durant l'any. Aquesta primera presentació s'ha fet amb una proposta musical purament eclèctica, amb artistes de diferents estils de música, tenint en compte la diversitat auditiva que existeix a Torelló pel que fa a preferències musicals. D'aquesta manera, els participants s'han pogut fer una idea de quin és un dels propòsits més importants, animat del més petit al més gran, a prendre consciència de la importància del moviment musical a Torelló com a forma de vida, capaç d'ajuntar diferents generacions, incentivar la vitalitat d'un poble i trenar xarxes amb altres municipis. El concert d'aquest dissabte ha comptat amb Tom Hagen, Mar de Marmo, Murdoch, Susi i Los Cuatro, Bad Mongos i Falciots Ninja.